Es Jardí, Rosario, V40, Danny Ocean, Sara Baras i Estrelles de Buenavista i Mas patrocinen el temps. Bon dia, avui ha estat una jornada en general tranquil·la però entengut. Primer de tot, un progressiu increment dels núvols i en segona cosa, si viviu a Mallorca i a Menorca, probablement haureu notat una refrescada important en la temperatura mínima. Nit ha fet bon dormir en general, sobretot a punts d'interior i també en aquestes bandes a la vorera de la mà, com Cala Galdana, d'on són aquestes imatges avui de matí a primera hora, en el sud de Menorca, que són la sortida de la mà de torrents. Els torrents, igual que passa quan plou, canalitzen, en aquest cas no l'aigua, sinó l'aire fred, que des de l'interior de les illes circula cap a la mà per densitat. L'aire fred és més dens que el càlid i circula per les parts baixes, per les fondalades. I al cap i a la fi, els torrents que surten a la mà també canalitzen aquest aire fred. Per això, l'estació de Cala Galdana avui ha estat la que ha marcat la temperatura més baixa de tot Menorca. En definitiva, ambient fresquet de nit, però de dia per contra tenim pujada de temperatura a la vista. De fet, ara mateix ja superam els 33, qualque punta els 34 graus. Això passa a l'interior de Mallorca, pensant que també ho pot fer cap a les Pitiuses i és només el primer dia d'una sèrie en el qual vendran marcats per la pujada progressiva de la temperatura, tant de la màxima com de la mínima, però ho notarem sobretot en les màximes aquests dies. També tenim en cartera pols en suspensió. Ho veiem millor a través del mapa de la distribució de mínimes, aquesta refrescada que comentàvem. Fixeu-vos que a les Pitiuses el termòmetre pràcticament no s'ha mogut respecte a aquestes jornades passades. La temperatura de la Mediterrània és de rècord, ha superat l'any 2003 per conjunt de la Mediterrània. És una temperatura, per tant, molt més elevada d'aquella que és habitual, perquè la punta normalment ven el mes d'agost i aquest, el mes de juliol, ja ha superat qualsevol altre registre precedent i això contagia molt la temperatura que tenim a les estacions en aquelles illes, especialment Formentera, que tenen una influència marítima molt clara. Per tant, aquí, encara que en general refresqui, és molt difícil que la temperatura baixi. Igualment passa a Vila, per exemple, en canvi cap a Sant Joan sí que han tingut una mínima més baixa que aquestes jornades passades i això s'ha notat molt també cap a l'interior de Mallorca. Palma, un poquet a la seva, perquè també passa que està molt a prop de la mà i a més té una illa de calor molt clara, per tant aquí també costa molt que baixi la temperatura, 24 graus, però per exemple a Santuari de Lluc 15 graus de temperatura mínima. Destacant també els 20 d'Es Mercadal o els 18 que han tingut avui a Maó. Això representa una anomalia negativa per primera vegada aquest mes de juliol i una de les primeres vegades aquest estiu. Ho veiem millor a través del següent gràfic per comentar una mica que realment estem amb una temperatura que és un poc per davall, quant a la mínima, un poc per davall aquella que és habitual. Per tant, hem passat d'estar o bé molt amunt o en aquest cas, ja ho veus, 1-2 graus per davall en el cas de Mallorca. Són Torrella, 11 graus i 8 dècimes, és la nit més fresca des de la nit de Sant Joan, per tant, feia més d'un mes que no teníem aquestes temperatures. Des de l'aeroport de Menorca, aquests 18 graus també, igual que a Maó, amb una anomalia de 3, és l'anomalia més marcada de Mallorca i de Menorca, 3 graus per davall de mitjana, i en canvi continuem amb aquest ambient càlid a l'aeroport d'Eivissa, també en Escamarí, en 3 i fins a 4 graus i mig. L'anomalia de l'aeroport d'Eivissa també és la més elevada de les Balears. En definitiva, ja ho veus, la cosa va per redals, però a Mallorca i Menorca avui sí que s'ha notat un poc aquesta diferència. Repassant també les fotografies que ens heu fet arribar avui en el nostre correu, però primer de tot les imatges del satèl·lit Meteosat. Dues coses a comentar. La primera, hi ha aquesta línia de front, no és una línia de front activa, però separa dues masses d'aire bastant clares, una més fresca que cap a l'Atlàntic, on predomina aquesta àrea de baixes pressions, fixeu-vos, és un cercle pràcticament perfecte, té ara mateix 980 hectopascals, fins i tot en qualque moment ha arribat a baixar de 980, és una pressió extraordinàriament baixa en aquesta època de l'any, molt vistosa aquesta borrasca, però la segona cosa, no visitarà per res la Mediterrània, on dominen aquests núvols alts, que ara mateix progressen, mitjans i alts, des del nord d'Àfrica cap a Eivissa, Formentera, també sud de Mallorca, de moment Menorca fins ara no en tenia, però n'ha tinguts alguns de núvols, i entendrà avui cap vespre, i aquesta massa de núvols també ve acompanyada de pols en suspensió. Veiem a veure si a través de les nostres càmeres en directe poden captar una miqueta aquesta calitja, aquesta pols, i sobretot també aquests núvols prims.
La primera càmera que repassarem ho farem cap a Menorca per veure el cel aquí amb aquestes primeres pinzellades de núvols prims, però el cel és blau. Aquí, de moment, és Cala Torre. Situació marítima bastant tranquil·la, el vent de llevant, que bufava en certa intensitat aquests dies passats, s'ha aturat. El següent punt de contacte, en aquest cas, a Mallorca, cap al llevant, sí que se veuen molt bé les pinzellades de Nígols Frims. És la càmera de Sant Salvador. Aquí la veritat és que també l'ambient ja és un poc més tèrbol. Un altre punt de contacte de Sant Salvador, anant cap a l'arxipèlag de Cabrera, el Parc Nacional, fixeu-vos com també aquests Nígols Prims comencen a il·luminar un poc l'ambient i la visibilitat no és extraordinàriament bona. Al fons sí que se veu Mallorca, però no és una imatge especialment nítida. I el darrer punt de contacte, cap a les Pitiuses, aquí els Nígols Prims ja han acabat de passar, n'hi ha qualcun encara, però en general ja han acabat de passar. La visibilitat no és tan dolenta com aquestes jornades passades, però una mica de pols en suspensió i qualque nígol baix decoratiu aquí cap a la càmera de Santa Eulària. I les fotografies que dèiem que avui ens heu enviat en el correu electrònic, començam amb el repàs en la posta de sol d'ahir cap vespre des de la foradada, una de les bandes privilegiades per veure la posta de sol. També hem vist una mica d'agitació marítima, però en general demà va bastant tranquil·la, bastant plana, imatge de la Ràpita. Un altre també amb aquests Nígols Prims que avui han començat a arribar un poquet i que han enterbolit un poc l'ambient i que segurament ens acompanyaran aquestes pròximes jornades perquè no acabarà fent net de tot. Aigua neta des del port de Pollença, Cala Magrana també, situació tranquil·la a la mà. Probablement el vent de llevant, que era allò que alterava bastant cap a Menorca i punts del llevant de Mallorca, també cap a la badia del nord de Mallorca, hi havia un poquet de donatge, però tot això també té les hores comptades, si és que queda res de tot això. Imatge de serenor des de la badia de Palma i des de la vall de Solla, amb un cel ben blau, ben net, avui de matí encara, a primera hora. I més amunt, ja cap a les muntanyes, una imatge per acabar el repàs, en el Gorg Blau, en el 66%. Està ara mateix l'embassament del Gorg Blau i en el 59 la reserva conjunta dels dos embassaments. No està malament si tenim present que ja han passat l'equador d'aquest estiu. L'estiu meteorològic, que recordem que comença dia 1 de juny. Per tant, ja han passat més d'un mes i mig des que va començar l'estiu meteorològic. Som a les portes d'una petita entrada de pols en suspensió. Ahir ja ho comentàvem en això des del nord d'Àfrica. I després sembla que durem una mica de sort en aquest sentit i la part més destacable, la concentració més important de pols en suspensió, en vista demà i en el cap de setmana, quedarà cap en el sud. Ahir pareixia que sí que ens havia d'afectar, ara ja no. Per tant, la previsió en aquest sentit millora. Queda cap en el sud la concentració més destacable, Formentera segurament cap en el sud de Mallorca, sí que hi pot haver certa calitja, però no cap en el nord. Sembla que el cel quedarà blau. Això també pot tenir un altre efecte, i és que si fa més sol, també és cert que pot pujar un poc la temperatura màxima perquè la insolació també és més gran, si no hi ha pols en suspensió. De moment, avui cap vespre, ja han començat a notar que puja un poc la temperatura respecte a aquestes jornades passades, sobretot en el cas de Mallorca i Menorca, potser no se nota tant cap a les Pitiuses. Aquí encara en qualque cop de vent que podria ser moderat, sobretot cap en el llevant d'Eivissa, també punts de Formentera. Pinzellades de Nígols Prims a tot arreu, que no han impedit que, com comentam, la temperatura màxima sigui un poc més alta. Demà veurem més clarianes, sobretot cap en el nord, hi pot haver qualque pinzellada de Nígols Prims, qualque petita boira, qualque nígol baix a primera hora. No impediran en cap cas que la temperatura ja se situï entorn dels 35 graus o un poc per damunt. Cap a Eivissa i Formentera, mateixa situació, 33-34, qualque valor proper en els 35, embat, en el cas de Mallorca, encara vent de llevant, a Eivissa i Formentera, però res a veure tampoc en la llevantada, entre cometes, d'aquests dies passats. El cap de setmana comença amb un dissabte assolellat a Nígol Baixos, a Eivissa i Formentera, també cap a l'interior de Mallorca, possiblement amb qualque boira que podria arribar a ser relativament espessa a primera hora del matí, però a partir de mitjan de matí ja sol a tot arreu amb qualque petit Nígol Baix, situació marítima tranquil·la, màximes que tenen tendència a pujar a tot arreu, a Menorca qualque valor proper en els 33-34, a l'interior de Mallorca 36-37 graus i en el cas de les Pitiuses qualque valor de 35. Aquesta temperatura se repetirà en vista de diumenge i a partir de dilluns sembla que la temperatura podria baixar un poc. De fet, aquesta baixada de temperatures també podria venir en qualque nígol, probablement sense precipitacions, però pel cel ja veurem més animació i ja veurem què passa la setmana que ve, perquè la veritat és que els models no s'acaben de posar d'acord, hi ha certa incertesa d'allò que pugui passar a partir de dimarts, dimecres. Alguns models apunten cap a una calorada i d'altres, en canvi, diuen que la temperatura se normalitzaria per aquesta època.
De moment ho deixam aquí, que vau passar un bon cap vespre. Es Jardí, Rosario, V40, Danny Ocean, Sara Baras i Estrelles de Buenavista i Mas han patrocinat el temps.